Bon vespre, benvinguts. De manera que veniu a veure Burundanga, eh? Venga, que no pasa nada, que a veces se cometen errores. La base de l'humor és fonamentalment la sorpresa. I si us explico massa coses, perdreu la sorpresa. Val més que a l'anar al teatre acostumeu a anar-hi una mica verges, perquè tot el que vagi sortint us vagi sorprenent. Sense sorpresa, quin acudit es pot fer que sigui bo? Cocinero, no me digas. Bueno, lo era. No lo eres. Entre acudits i moments inesperats, estem a punt de conèixer a fons avui l'últim text del Jordi Galceran. Després d'estrenar-se a la Sala Flyhard i de passar per Madrid, aquesta comèdia ha arribat a la Villarroel carregada d'humor blanc i algunes sorpreses que no desvetllarem del tot a petició dels interessats. I és que, a part d'un premonitori anunci fictici sobre la Fideta, volem saber què podem esperar de la Burundanga que dirigeix Jordi Casanet. Burundanga és una comèdia molt divertida que gira al voltant de la història d'aquesta parella, d'una noia que decideix descobrir per vies poc ortodoxes la veritat del seu nòvio, i el que acaba descobrint amb aquesta droga de la veritat, amb aquesta burundanga, amb aquest sèrum, és que la seva parella forma part d'una organització armada, una organització terrorista com és ETA. Collons, ara m'ha vingut com un... Seu, que no caiguis. Estic bé. Veniu, entrem per un dels costats de l'escenari, els ombros, com els hi diem nosaltres. Aquí estan escalfant els companys, provant la veu, fent gimnàsia. En su sitio! Ai, així m'agrada. Veus, m'estan donant la benvinguda també, els que estan fent llums. Hello, hello, hello. Aquesta és l'escenografia. Són mobles que han costat gairebé 10.000 euros cada un. Cada un, eh? Al marge de les bromes, és el que seria un piset on viurien dos amigues que treballen i que entre les dues es paguen el lloguer del pis. Sí, no té cap efecte secundari, cap contraindicació, zero. La primera, la Clara Cols. Ella fa el personatge de la Sílvia. Jo sóc la que introdueix el concepte de la burundanga en si, perquè sóc estudiant de farmàcia i llavors li porto a casa aquesta droga de la veritat perquè una mica vegi si el seu company, si realment se'n pot refiar i pot confiar i pot tirar endavant la relació. Aquesta dosi no és tòxica. Aquesta droga està aprovada de fa dècades, de debò. Ella és la Roser Blanc, que fa l'amiga de la Sílvia i que està enamorada d'aquí, el Pablo Lammers, són nòvios, i ella està embarassada. I no sabe... Ella està embarassada, sí. No ho sabies? Me cago en dena després de tantes funcions. Doncs ja pots començar a saltar de felicitat perquè estic embarassada. Al principi de l'obra, la Berta té uns dubtes sobre si l'estimo o no l'estimo i decideix donar-me una droga, que és la burundanga, i a partir d'aquí comencen a sorgir tota una sèrie de situacions, una mica de vodevil. Des que em prenc la droga només dic la veritat. I si tant m'estimes, per què et tires a la francesa aquella? Ja t'ho he dit, no? Sí, perquè estava molt bona. I què? T'aniràs tirant de totes les ties bones que coneguis? Nosaltres tenim el costum de rebre el públic. Potser ha estat un costum accidental, ja que tenim una sala de teatre al carrer Alpens del barri de Sants, tan petita que els actors han d'estar allà amb el públic quan arriben. M'ha agradat molt. Ja havia anat a veure la nit de Ràdio 2.0, també de la companyia Flyhard, i la veritat és que les dues unes comèdies molt interessants i molt gracioses. Doncs bé, molt divertida. La veritat és que entretinguda, fresca i bueno, amb unes bones rialles. Ha estat molt bé. Doncs molt distreta, molt entretinguda i una altra manera de veure una situació que no et pots esperar en cap moment que sigui així, i molt inusual i molt distreta. La veritat és que hem rigut moltíssim. Aquí tenim tot l'espectacle. Vale? Tenim des de l'inici de l'espectacle, que només donant el bou ja comença a sonar, vale? I després, per exemple, li dono un altre cop i se'n va. Estaria tot programat. Es pot programar des de so, es pot també programar la taula, que llencis la taula de llums també des del Colab, i també es poden fer projeccions i es pot fer de tot. Si quieres, hátame, pero en serio, no hace falta, ¿eh? Aquí hi ha la burundanga.
La burundanga és una droga que es fa servir per motius completament diferents. Els feixistes la fan servir perquè la gent digui la veritat. Però per què van a dormir a casa teva noies franceses de l'ETA? Jo soc en Gorka, soc un noi de Donosti que té una amistat amb el Manel. I llavors, el Gorka té un plan, ha de fer una cosa a Barcelona i queda amb el seu amic, amb el Manel. ¿Verdad? Esa es Silvia, su compañera del piso. He llamado varias veces y no... Has llamado? I hem de dir que nosaltres, ens estem passant de puta mare amb el Carles, Realment, no només estem aprenent molt, no, que és veritat, sinó que ens ho passem bé, però cada dia, Sempre ens té alguna guardada, No llame a la policía. El teatre no ha de tenir por a tractar cap tema i en aquest cas en Jordi Galceran ha sabut tractar-ho, ha sabut no ofendre a cap de les parts i bé, utilitzar aquest pretext una mica perquè puguem riure i perquè puguem somiar una mica que a vegades es poden desembolicar les coses o es poden solucionar les coses i que tothom acabi sent feliç, no? Com passen en les comèdies. Sí, a més, jo és que ara tinc molt mal de cap, terrible. Sí, jo també. Migranya. Què, nois? A mi? Hem de fer la funció. Marxeu, no? Ja d'una punyetera vegada, perquè, escolteu, estem aquí atenent-vos a vosaltres i hauríem d'estar concentrant-nos. Després ve el públic i es queixa, no? T'han deixat el whisky? Sí. Més que whisky, una bona ratassia. Ah, molt bé. A veure, aneu cap allà i jo me'n vaig al bar. Adéu! Molt ben interpretada, perquè si això, molt ben rodada, perquè si no, no s'aguanta, Si no està ben rodat, això no s'aguanta. Però m'ha agradat molt. He disfrutat molt. A mi m'ha agradat molt, és molt divertida, la veritat és que ens ho hem passat molt bé, hem rigut tota l'estona i jo la recomanaria perquè la gent vingués, perquè realment està molt bé. La veritat és que sí. Perdoneu que us interrompi, però m'heu lligat fatal. Bien.